Bé, volem denunciar la política de regadiu del govern de la Generalitat perquè creiem que per una part hi ha una contradicció molt gran. Per una part se demanen mesures contra la sequera, mesures d'aigua domèstic a través de dosificadors i altres mesures, i per altra part està impulsant una política de regadius que creiem que és irracional. Creiem que en este regadiu, entre cometes, que és lo Xerta Sénia, hi ha un transversament cap a Castellón Cobert. Nosaltres demanem que s'aturi aquest projecte i que es repassi aquest projecte. Té que ser un projecte consensuat entre regants, entre autoritats, o sigui, entre governs i entre la gent també i el moviment social. Perquè creiem que és un projecte molt imprudent. El lloc que es troba este regadiu, que de la forma que està fet, creiem que se crearan uns excedents d'aigua molt grans i aquests excedents d'aigua faran cap a Castelló. Què pot suposar els dos canals de l'objecte de Sèrbia i Segarra Garrigues per a l'Ebre? De moment suposaran una atracció de 30 hectòmetres cúbics, que això representa molta aigua per a l'estat actual del riu. Creiem que són regadius que ningú ens ha demanat i el que creiem, francament, és que el Segarra Garrigues l'aigua farà cap a Barcelona i a través del Xerta de Sénia l'aigua farà cap al País Valencià. Sembla que el regant de l'Urgell crec que ha arribat. Està disposat, el sentit publicat, estan disposats a cedir la seva aigua sobrant a Barcelona. És una oferta que han fet ja el govern a canvi de la regadius. I Llena també va parlar de la solidaritat entre conques que hi hauria d'haver. Què us sembla aquesta postura de l'Urgell? Bueno, per una part, el tema de la solidaritat entre conques, creiem que és que nosaltres aquí tenim molt a dir i és el que demanem nosaltres també, que es tingui solidaritat concretament en la conca de l'Ebre, ja que és una conca pues, bastant expoliada i, claro, mentre altres conques han estat sobrants d'aigua, pues, no han dit res. Ara que, per exemple, la conca del Ter té grans problemes perquè l'àrea metropolitana està absorbint el riu, pues, és l'hora que es queixen. Jo crec que en lloc d'atacar s'ha d'anar units en aquest aspecte. Jo una guerra de l'aigua a Barta Vieta. I més en campanya electoral. Ben bé una guerra de l'aigua no ho sabem, però no sabem si la hi ha. Però el que hi ha és una problemàtica que si no me la senten tots i parlem tots, no farem res. I l'últim que hem de fer és enfrontar-me als territoris, que és el que potser pretenen alguns.